que avui en dia amb la memòria històrica i tot això i tal, això ho consideraria un patrimoni, perquè és una cosa que va existir realment. No són coses per destruir, són coses per guardar, no? Aconseguir coses que siguin originals de l'època, que es van utilitzar inclús per intentar, ja des del punt de vista humanístic, entendre com es podia suportar una cosa d'aquella manera. Jo encara no entenc com un cap ho pot suportar, això. Muntar, realment, per exemple, una barberia, un hospital de campanya, un puesto de mando, unes trinxeres, no només això, sinó fins i tot simular que operaves algú, simular unes accions de combat. Per què? Perquè el grup ja té la roba. Cada un té el seu armament i a més el té en regla. És a dir, amb permís de la Guàrdia Civil, etc., degudament inutilitzat. No li has d'explicar com s'ha de comportar perquè ja sap com s'ha de comportar, perquè ja sabem com se comportaven els soldats. Fas difusió realment i estàs fent docència i estàs ensenyant no el que tens, perquè no es tracta d'ensenyar el que tens, sinó que la gent vegi el que hi havia, que és l'important, no?